Els ordinadors que ja estan preparats per donar-se d'alta els hem d'engegar i ens sortirà un missatge que ens dirà que necessitem una contrasenya i un número. Aquest número coincideix amb el del RAL de l'alumne, que el teniu amb una etiqueta. Ens demana que donem d'alta un alumne, tot seguit ens demana la confirmació de que volem fer aquesta alta i ens demana l'identificador i la contrasenya. L'identificador és el RAL, que teníem a l'etiqueta enganxada a la caixa, i la contrasenya l'hem d'haver pensat. Ha de tenir 8 caràcters amb números, lletres, majúscules, minúscules o algun caràcter especial. Introduïm i ens la fa confirmar. Un cop l'hem confirmada li diem d'acord. Si ens hem equivocat, ens sortirà un missatge de que les contrasenyes no coincideixen i ens torna a dir les condicions i ens torna a fer repetir el procés. Tornem a començar a donar d'alta l'usuari, posem l'identificador, posem la contrasenya, ara ens assegurem que posem la mateixa contrasenya als dos llocs i li diem d'acord. Ens demana si volem donar d'alta aquest alumne amb aquesta referència, ens ho torna a confirmar i fa l'alta. Ens confirma que ha fet l'alta correcta i ja ens reinicia l'ordinador.